Em fa molta il·lusió presentar aquest projecte perquè portem uns quants mesos preparant, apostant projectes, treballs de dones que algunes sí que coneixia, altres no coneixia, sobretot artistes i dones molt sensibles a la cultura de la comarca. Aleshores, la meva primera idea era arreplegar tot aquest talent que desborda a la comarca, un talent femení per commemorar aquest dia. I després se'm va acudir que eren molt poques i em vaig posar en contacte amb l'Ajuntament, que molt amablement, amb la Mireia Delgà, ens ha ajudat moltíssim a contactar encara amb més dones, com ara la Sojona, que no ens coneixíem i que des de l'associació Llegaru estan fent una feina molt important per la integració de les dones subsaharianes a Olot. Al concert, diguem-ne que hi ha una part artística, som 4 cantants, la Tona Gafarot, la Laura Plasència, la Jessica Mellado i servidora. També ens acompanyaran altres artistes d'altres vessants artístiques, com és ara la Gisela Arimany, que ara ens explicarà una miqueta el que farà ella. Crec que és molt important que estigui aquí, perquè Gisela crec que és una bona representant del que és la dona dintre de la cultura contemporània i moderna que s'està construint, encara construint, a Olot i comarca. Tindrem també a la Natàlia Moreno, que és una ballarina molt jove de 12 anys, que crec que amb ella podrem descobrir el que és la vocació del talent innat, i serà acompanyada per la Eva Curtó, una gran cel·lista que ha treballat amb orquestres molt importants de França i altres indrets, d'un currículum tan llarg que ens estaríem aquí tot el matí. Però l'Eva Curtó també ha volgut col·laborar acompanyant amb la Natàlia i tocaran la primera suite de Bach amb el seu preludi, que és tan conegut i tan apreciat. Tindrem també, com he dit abans, a l'associació Llegaru, que darrerament han editat un llibre molt maco, que és, crec que, un regal que ens fan arribar des del seu país, que han arreplegat un seguit, si m'equivoco m'ho dius, un seguit de contes. Ho vols explicar tu? No. Un seguit de contes de tradició oral que han escrit i que a més sembla que estan tinguent molt d'èxit perquè van explicar-los per les escoles d'Olot i les vostres filles us tradueixen el text, no? Tinc entès? Alba, com ja sabeu i és tradició, sempre celebrem el Dia de la Dona i sempre ho fem amb diferents actes. Aquest any se'ns va demanar per part de la Rocío la nostra col·laboració amb la Mireia, que també ens va explicar i ens va posar tot el nostre abast, i Alba, col·laborem amb 2 coses en aquest concert. Primera és que entre acte i acte de les cantants la Rocío volia que hi hagués una col·laboració, a explicar-lo d'aquesta nena ballarina. Bé, doncs nosaltres, una companya de l'associació i de la Junta, la Maria Àngels Coma, sortirà i recitarà un poema que se'n diu A una fulla, que va ser el primer premi del primer concurs de dones poetes de la Garrotxa que van fer l'any 2011. Recitarà això i serà la nostra col·laboració. També, per altra banda, Alba fa, no sé si 2 o 3 anys, vàrem fer, també commemorant el Dia de la Dona, una exposició preciosa a l'Hospici, on vam editar una sèrie de plafons de dones poetes dels països catalans, on hi havia poeteses de Catalunya, de les Illes, de la Catalunya Nord. I aquests plafons, malauradament, que són molt bonics, no els hem tret més del nostre espai guardat. I avui
en aquest concert en el Turín tenim l'oportunitat de que la gent d'Olot vegi aquests plafons on es fan homenatge a poeteses de la nostra terra. Dintre molts dels projectes artístics amb què estic treballant, un és el projecte d'Istar, que és com un espai d'art compartit, que obrirà portes el dia 9 de març, de 11 a 7 de la tarda, i ja tindrem una roda de premsa on ens explicarà millor. Ara ho dic aquí per així donar una mica la veu. I una altra cosa que volia fer era recitar un petit tast de lo que explicaré el dia del concert. Jo el que faré serà recitar poesia i recitaré 4 poemes que he fet nous per aquesta ocasió, i ara us recitaré un petit fragment d'un que diu: dones que passes rentant la figura de dona amb aigua de tempesta, i jo compartint bugada juntes.